El concert que ja s'ha fet a la Garriga és el que aquest dijous han protagonitzat el grup Gospel Joy. En aquest cas, el concert s'ha fet amb un motiu solidari, recollir diners que destinaran a la Fundació Congost Autisme, amb seu a la Garriga. El concert s'ha fet a l'auditori de l'Escola Municipal de Música.